Per nosaltres era important, ja que teníem aquestes hectàrees d'olivar, d'un olivar antic, que volíem aquesta legislatura, vàrem prendre la decisió de restaurar-lo, de millorar les seves condicions, d'invertir-hi temps i esforços en perquè estiguessin en bon estat. Estem fent feina, evidentment no és una feina d'un any o 2 anys, aquesta recuperació és una feina llarga, l'hem començada i per tant tenir el reconeixement de la denominació d'origen sobre aquestes hectàrees d'olivar que estem restaurant i esperant puguin tornar a tenir en seu esplendor, no? Per nosaltres era molt important perquè mos emmarca en aquesta direcció que nosaltres volem seguir, no? Mos emmarca en el bon camí. I avui ha estat molt important poder-ho venir a veure acompanyats de representant de la denominació d'origen, de la presidenta, d'Esbala, veure com és aquesta feina que estem fent, quines són aquestes hectàrees que estem recuperant. És un olivar que està en marjades, que està a llocs complicats, a lo millor de conrear, però no per això deixarem de fer l'esforç, no? També, com bé deies, Val, hem vist el camí d'accés. Nosaltres era important poder dur endavant una millora en aquest camí d'accés per garantir un accés segur en el refugi. Ja tenim el conveni firmat. Ara, com ha comentat es Val, no? Se farà produirà aquesta millora i aquesta restauració, i també hem aprofitat per veure el refugi, no podíem venir fins aquí, no aprofitar per veure aquest refugi que, com bé deia la presidenta, són unes instal·lacions magnífiques, un refugi molt emblemàtic de la nostra xarxa, xarxa que he de dir que ara mateix està d'alguna manera d'enhorabona, perquè tenim un refugi a punt d'incorporar-se, les obres estan ja pràcticament finalitzades, de Galatzó, tenim un altre refugi que s'està projectant, Terraixa, que també serà una magnífica incorporació, i a més hem internalitzat el personal de Can Boi i Pont Romà. Per tant, estem molt contents i satisfetes de la feina que estem acabant, no? En la xarxa de refugis del Consell de Mallorca, que sense dubte suposarà un impuls per aquestes infraestructures públiques que tenim en el servei de la ciutadania, que ens permeten apropar-nos a la natura, conèixer-la, i des del Departament de Sostenibilitat i Medi Ambient estem convençudes de que aquesta és la millor manera de generar consciència ambiental.